El nou sistema de control d'accés de vehicles al casc antic d'Eivissa començarà a funcionar en Setmana Santa. Aquesta és almenys la intenció del consistori, després que aquest matí han començat les obres d'instal·lació de tot el cablejat que connectarà amb les càmeres lectores de matrícules. Només hi podran accedir els veïns i propietaris de locals d'aquests barris, una restricció que es mantindrà a Dalvila tot l'any i a la Marina la temporada estival. En el cas dels comerços, hi haurà un horari de càrrega i descàrrega de 7 a 11 del matí i de 4 a 6 de la tarda. Els vehicles no autoritzats també tindran un temps d'aproximadament 15 minuts per entrar i sortir. El temps exacte no el tenim encara determinat, però sí, estem estudiant que hi hagi un sistema perquè la gent que hi hagi d'anar, sobretot a la farmàcia, que és una zona de farmàcies en la qual sempre hi ha una farmàcia de guàrdia, hi ha gent que hagi de fer una petita cosa, també hi viu molta gent gran, si algú ha de deixar una persona gran al seu càrrec, puguin entrar i sortir, sense dret a estacionament.